Els colors del bosc a finals de novembre. Les rieres baixen plenes d'aigua. El carlet, Hygrosporus rússula. Hygrosporus del grec, que vol dir portador d'aigua, i rússula del llatí, que vol dir de color roig. Els carlets surten normalment en erols, en la fullaraca d'alzines i suros. El barret del carlet és de color blanc en taques roses com si l'haguessin regat amb vi negre. El peu és del mateix color que el barret. Les làmines són blanques i primes. La carn és compacta i blanca. El rossinyol, Cantarellus cibarius. Càntaros en grec, que vol dir copa, i cibarius en llatí, que vol dir comestible. Tot el bolet és de color groc i normalment forma erols. El rovelló, bolet de color ataronjat, rogenc i sovint amb taques de color verd. Lactarius sanguifluus. Lactarius del llatí i que vol dir que té llet, i sanguifluus, que vol dir que flueix sang. Làmines fines de tons rogencs violaci. La gita de bruixa. Clatorus ruber, del grec kleitron, que vol dir enreixat, i del llatí ruber, que vol dir roig. És un bolet sense valor culinari.